Benvinguts a una nova edició del dimecres de Cendra de les Corts, la cloenda de les festes de Carnaval del nostre barri. A continuació, viureu la llegendària lluita a mort entre la reina Carnestoltes i la vella Quaresma. Al finalitzar l'actuació, podreu gaudir de la sardinada gratuïta a plaça. Així doncs, que comenci l'espectacle! Visca la reina Carnestoltes! Visca la disbauxa a les Corts! Aquí els tenim. Mireu-los com entren. Us presento a la bona gent de la vila de les Corts. Persones senzilles i rialleres, amb moltes hores de pencar al camp i a la fàbrica, dia a dia. Treballadors panarres, que a l'arribar la nit es cuiden l'esperit. Avui, l'alegria i la diversió impregnen els carrers de la vila. I és que la celebració de Carnestoltes és més viva que mai. Que continuï la festa! Que veuen els meus ulls? Això no pot ser! Corsenques i corsencs, sigueu benvinguts a la festa de la vida, l'alegria i la disbauxa. Impregnem la nostra vila de música i gresca. Que tothom sàpiga que la reina Carnestoltes està més viva que mai i s'ha instal·lat a les Corts per quedar-s'hi.
que veuen els meus ulls. Això no pot ser. Cursenques i cursencs, sigueu benvinguts a la festa de la vida, l'alegria. Home, Pau, amb tanta festa i tanta història, fa dies que no se't veu el pèl per la taverna. Ai, verge del Puig, jo aquest any he exhaurit tot el meu fons d'armari. M'he disfressat d'alcalde, de folclòrica, de jugador de handball, d'infanta de les Espanyes. Disfresses a l'ordre del dia. Home, Pau, amb tanta festa i tanta història, fa dies que no... Ai, filla meua, a Can Farinetes no parem. I és que cada any ens ho muntem millor aquí a les Corts, Escolta'm, on te para la xiqueta aquella que deia que ens aixafaria la festa? Ai, filla meua, a Can Farinetes no parem. I és que cada any ens ho muntem millor aquí a les Corts. Aquella? Vés a saber, mira que li arriba a agradar queixar-se, Ai, calla, calla, mira qui entra per la porta. La reina dels poques soltes, la reina Carnestoltes! Noi! Vaja, vaja, vaja! Fa goig veure tanta gent omplint la vila. Benvinguts a tots a la festa! Digueu-me, amics, hi ha millor manera de celebrar la vida? Celebrem que som vius, que estem junts i que, malgrat lo difícil que ens suposen, continuem endavant. Visca! Visca la reina! M'omple d'orgull i satisfacció veure'ns tots aquí avui. Cursenques i cursencs, uniu-vos a nosaltres. Ajudeu-nos a fer festa un any més. Demostrem que som lliures! Salut i força al Majestat! A la festa! Salut i força a la festa! Tabalers, poseu en marxa aquesta disbauxa!